jo volia fer-vos veure això, que la fe cristiana és una cosa complexa, que cal donar-li continguts, i que un instrument que ens pot ajudar és el catecisme de l'Església Catòlica. Poden haver-hi d'altres, El Papa, la Porta Fidei, proposa que estudia el Vaticà II, treballa el catecisme de l'Església Catòlica, però no diu la paraula de Déu. L'últim sínode ja va sortir sobre la paraula de Déu, ja va haver-hi l'exhortació al Verbum Domini i tot el que heu fet. El catecisme s'inspira en la paraula de Déu, en la tradició, o sigui, com al llarg de la història, la vida cristiana ha anat llegint aquesta paraula de Déu i el magisteri. Però el nostre punt de referència primer és la paraula de Déu. D'aquesta idea, cada vegada, com que el papa actual és un dels redactors, era el que va fer de coordinador del catecisme, i cada vegada més el va proposant com un llibre en si, com un punt de referència. Per això tant l'any de la fe i la insistència en estudieu o aprofundiu o tingueu com a punt de referència aquest llibre. Un element de referència perquè en cada lloc es fes una adaptació segons edat i circumstàncies. És a dir, el contingut de la fe, tot i ser la mateixa, no és el mateix per un nen, que per un adolescent, que per un jove, que per una persona gran. I no és el mateix viure la fe a Europa, que a l'Àfrica, que a l'Àsia, que a Amèrica del Nord o Amèrica del Sud o Oceania. Perquè els problemes són diferents, perquè les circumstàncies són diferents. Conèixer, celebrar, viure i pregar corresponen a les 4 parts que té el catecisme de l'Església Catòlica. La fe confessada, el credo, la fe celebrada, els sagraments, la fe testimoniada o viscuda, els manaments, la fe pregada, el Pare Nostre. Aquestes 4 potes fonamentals de la nostra vida cristiana estan reflectides en el catecisme, en les 4 parts en les que està dividit. I ens ajuda, el catecisme, a conèixer més el que creiem, el credo, conèixer més el que celebrem, el sagrament, conèixer més el que vivim, la moral, els manaments, conèixer més el que preguem, amb l'element central que és el Pare Nostre, la pregària del Senyor. Perquè totes aquestes 4 potes tenen una dimensió d'existència de vida, però també tenen uns elements de coneixement.